Ràdio Porreig compleix 33 anys i ho fa presentant la 24a edició de les Jornades Fòrum 10 Comunicació, nascudes en el seu dia per celebrar el desè aniversari de l'emissora municipal i que aquest any ha convidat, entre d'altres, a Justo Molinero i Xavier Valls. El fòrum s'iniciarà dissabte, dia 15 de novembre, a les 9 de la nit, amb la presència de Xavi Valls, periodista i presentador del programa de TV3 Esport Club, que parlarà del tema Parlem del Barça, el divendres 21 de novembre a les 9 del vespre serà el torn de Justo Molinero, director i fundador de Radio Teletaxi. Parlarà del tema Radio Teletaxi, un model de ràdio privada i consolidada. Per cloure les jornades, el divendres 28 de novembre a les 9 del vespre i sota el títol Informació i entreteniment es vol conèixer el rigor, la professionalitat i la llibertat d'expressió en el treball dels mitjans de comunicació a Catalunya i al País Basc amb Carles Prats, periodista, editor i presentador del Telenotícies Migdia de TV3 i membre de la Junta del Col·legi de Periodistes de Catalunya, a més de Begoña Zubieta, periodista, expresentadora i directora del programa Fòrum d'Escal Televista. A la mateixa sessió tancarà les jornades en guany Josep Martí, secretari general de Comunicació de Catalunya. El Fòrum 10 és una organització de l'emissora municipal de Porret juntament amb la Regidoria Cultura i en tots aquests anys han rebut el reconeixement i el suport d'entitats i institucions catalanes, a més del públic que no falta a les jornades.